hem arribat a la convicció que el Partit Socialista no està preparat per afrontar la crisi econòmica. I des d'aquesta perspectiva, l'escenari de mantenir el preu que sigui doncs, la legislatura actual és d'un cost molt important per a la societat catalana. Però Convergència no té les seves mans provocar ni avançar les eleccions, ni és la nostra intenció ajudar a una major encara desestabilització de l'escenari institucional i de la, de la, de la confiança fins i tot en l'estabilitat del país, que si és que encara en queda alguna, pel que fa a la nostra voluntat de precipitar doncs, una caiguda que nosaltres en cap cas doncs, intentarem forçar. Convergència no forçarà unes eleccions anticipades en qualsevol dels casos. Sí, estic convençut que això podria acabar de convèncer a una part de dels ciutadans de Catalunya que encara tenen algun dubte sobre si el tripartit és un accident provocat per Esquerra Republicana o és una aposta clara del Partit Socialista, del PSOE, a través de les seves delegacions regionals, doncs per intentar diluir el nacionalisme. Jo crec que acabaria de convèncer a una part de l'electorat socialista amb convicció catalanista que el Partit Socialista no s'ha equivocat per part de la seva estratègia al intentar fer un tripartit en contra del nacionalisme català, sinó que intenta, el preu que sigui, pactant amb qui sigui, fins i tot amb el Partit Popular, doncs per anar diluint els projectes nacionalistes que són els que d'alguna manera estan distorsionant aquesta visió suposadament federal i que no és res més que d'un jacobinisme centralista doncs, molt potent.